Tarragonins, tarragonines, tinc una gran notícia. Golfes surt de l'estudi per anar a una de les millors sales de Tarragona. El proper 1 de desembre farem el programa en directe a la Sala 0 de Tarragona. Tindrem monòleg, tindrem convidat sorpresa, un al carrer molt especial i de col·laboradors, vergüenza ajena i moltes sorpreses més. Molt atents i atentes perquè el proper 14 de novembre sortiran a la venda les entrades anticipades que podreu comprar al web de Radio Ciutat o al web de la Sala 0. Puedo prometer y prometo que serà una nit inoblidable i sobretot molt golfa. Preparats? Comença el compte enrere.